i tinc 9 anys. I jo soc Carla i també tinc 9 anys. Les dos vivim a Castelló de Rugat. I anem al col·legi públic Verge de Remei. Carla, t'ha agradat el llibre que ens hem llegit aquest Nadal? Sí, perquè parlava d'una història nadalenca molt emocionant. Recordes el nom de l'escriptor? A veure... Ah, sí, li diuen Frank McCourt i era un professor dels Estats Units, encara que va viure molt de temps a Irlanda. També va escriure altres llibres, un molt conegut anomenat Les cendres d'Àngela, que es va realitzar en pel·lícula. Que curiós, perquè apareix Àngela en molts noms de les seues obres. Doncs perquè així és com li diuen a la mare de l'escriptor, Àngela. Bé, la història que ens llegim tracta d'una xiqueta que deien Àngela. Tenia 6 anys i vivia a Irlanda. Un dia va passar per l'església i al veure el Jesuset en el Belén pensà que tenia fred i decidió endur-se'l a casa. El seu germà Pau la descobreix i li ho diu tot a sa mare. Voleu saber com acaba la història? Doncs llegiu-se el llibre. De segur que vos agradarà. A nosaltres ens ha agradat un montó perquè té un final molt feliç. Ànim a llegir! Esta és la nostra escola.